El fet de que aquestes concentracions vol dir que la ciutadania no està callada, que la ciutadania vol sortir també, que surt, doncs això, a cridar encara que sigui en silenci. I aquestes iniciatives són bones perquè demostren a les dones que no estan soles i perquè la societat en aquest cas rebutja això. Aquest any precisament el que fem és centrar-nos molt, no deixem tot el que més de banda, però aquest any ens centrem molt perquè les estadístiques són esgarrifoses, perquè del 40% que hi ha de dones maltractades són menors de 30 anys, perquè les dones joves no es donen compte, les adolescents i les noies no es donen compte que una mala contesta, que una agressivitat cap a elles és un maltracte, símptoma de maltracte, i que tot això al final acaben més coses. Vull dir, i per tant s'ha de conscienciar molt, moltíssim, i elles mateixes han de sortir, a defensar el fet de ser dones, el fet de ser persones i de que ningú les perdi el respecte. I per tant, el que et deia, encaminat molt, moltíssim a la gent jove, que en definitiva és el futur i que són els que s'han d'implicar en tots aquests temes. Un any més ens concentrem avui aquí totes i tots, junts per denunciar una vegada més un tema tan sensible com és el de la violència masclista que pateixen moltes dones. Un problema que ens afecta a tots, a dones i a homes, sense distinció de cultures, de religió, de classes socials, d'edats ni d'estats físics. Les dones que pateixen algun tipus de violència són més joves. Més del 40% de les dones que tenen una ordre d'allunyament són menors de 30 anys. Cada vegada més, les adolescents, les joves, excusen els seus comportaments agressius dels seus companys, emparant-se en que això deu ser una normalitat. Doncs això no és normal, noies. Això són indicis de lo que pot passar acabant molt malament. Tenim casos, com tots sabeu, com els de la Marta Castillo, com el de la Sandra Palo, com el de la Nagore i com moltes altres que encara no sabem ni com estan acabant. El Consell Municipal de les Dones, la Corporació Municipal, els serveis socials, els cossos de seguretat, la justícia, la sanitat, l'educació, les entitats culturals i esportives i, sobretot, cada dona i cada home que formem aquesta ciutat no hem deixat ni deixarem de treballar per oferir-vos protecció, comprensió, solidaritat i ajuda. L'apartament que tinc delegat, en aquest cas la regidoria, és regidoria polítiques de gènere, no? I aquí abordem tota la temàtica que té a veure amb les dones, amb les nenes, amb els infants, amb moltes coses, vull dir, és molt extens. Però clar, tenim dades molt emblemàtiques a les quals, diguéssim, estem treballant durant tot l'any. Però sí que és veritat, com he dit fa uns moments, que durant el mes de novembre es visibilitza i es evidencia precisament totes aquestes coses que fem, tallers, exposicions, com la que tenim aquí, Tolerància Cero contra la violència de la Caixa. Per què? Doncs perquè el que fem és, entre les entitats i el departament que dirigeixo, és posar, visibilitzar a la ciutadania, a tota la gent, el fet de les accions que fem per aturar aquesta xacra. I com t'he dit, assessoraments, de tot un munt de coses, perquè el que interessa és visibilitzar, conscienciar i sensibilitzar, implicant esports, implicant a cultura, implicant a educació, implicant infància, implicant joventut, bueno, des dels propis serveis socials també, fent campanyes des del Consell de les Dones de la ciutat. Ara vinc de l'altra marge, precisament, on també dones de barri, barris de dones, han sortit al carrer, doncs, doncs això, per evidenciar que avui és el dia contra la violència i que elles tampoc, ni aquell barri, ni molt menys, estan a favor d'aquestes coses. L'altre dia sentia, ahir a la tarda, sentia a Paz Corrales, que va vindre a la xerrada, a la conferència, per parlar del tema de maltractaments i demés. Hi havia una cosa en la que estic molt d'acord i que sempre dic, que Espanya, a passar de tenir aquestes dades i xifres que tenim, ha sigut una revolucionària en aquests temes, no?, el govern. Perquè, doncs, en poc de temps hem visibilitzat aquesta problemàtica, l'hem tret a flote, les dones estan responent
malgrat hi ha moltes que no denuncien, però és un tema del qual tothom en parla. Però no només que parlem, sinó que hem fet accions i mesures a través de les lleis que tenim i que hem anat molt a pressa, que altres països no ho fan. Llavors, què diem? Que nosaltres el que fem també és anar a correcuita en aquest aspecte. La gent està responent? Jo crec que sí. Que des de la ciutat de Sant Adrià la gent respon? Sí. Som una ciutat molt reivindicativa en aquest aspecte, en qualsevol, però en aquests ens toca de prop, ens toca, vull dir, aquesta fibra sensible, i nosaltres el que fem precisament és canalitzar tot això i per tal de que la gent sàpiguen, les dones maltractades, de que no estan soles i de que la ciutat està al costat. Que utilitzen els mecanismes que s'han d'utilitzar a través dels poders públics, com són la gent de l'Ajuntament, però que no estan soles. Vull dir que nosaltres fem aquestes campanyes per visibilitzar-ho durant tot l'any, però sobretot en aquest últim mes, més encara. I mesures, accions, en tenim. I quan dèiem, tornant una miqueta quasi al principi d'aquesta pregunta, crec que ha sigut positiu el fet de visibilitzar, perquè no hi ha res pitjor que tancar els ulls i mirar cap a un altre costat. Per exemple, quan he passat aquest matí per a la Rambla de la Mina, per veure el què, em ha fet gràcia una cosa que hem fet conjuntament les dones. Hi havia homes també, i ho fèiem. He sigut participar en un videoclip cantant la cançó de la Bebe, bueno, la típica, diguéssim, de lo que, bueno, la sintonia, diguéssim, del maltractament, no? I llavors ho hem cantat entre totes i han estat fent unes manualitats. Aquestes manualitats són temes d'aquests. Una mariposa que vuela libre, ¿vale? D'una associació, esto también lo han hecho ellas, otros a ganchillo, otros lacitos, esto de un partido político de los jóvenes, esta, por ejemplo, de otro partido, ¿dónde está? ¿Dónde? Ahora no lo tengo. De otro partido político que era la mariposita, no, la mariposa no, la paloma que también vuela libre, del color lila del día de hoy. Quiero decir que son diferentes manualidades con las cuales las mujeres, las asociaciones, han estado trabajando, y lo que sí que me ha llamado mucho la atención es que a medida que iban haciendo estas labores durante este mes, para hoy sacarlas a la calle, les ha servido, y eso me ha gustado muchísimo, para hacer como una terapia, para hablar y abordar el problema en pequeños comités, en petit comité, como diríamos, mientras que haces esas manualidades, hablan de la problemática. Yo creo que es bueno, que eso ha sido una buena iniciativa por parte de todas las asociaciones que han hecho eso. El fet de que aquestes concentracions vol dir que la ciutadania no està callada, que la ciutadania vol sortir també, que surt, doncs això crida encara que sigui en silenci. I aquestes iniciatives són bones perquè demostren a les dones que no estan soles i perquè la societat en aquest cas rebutja això. Aquest any precisament el que fem és centrar-nos molt, no deixem tot el que més de banda, però aquest any ens centrem molt perquè les estadístiques són esgarrifoses, perquè del 40% que hi ha de dones maltractades són menors de 30 anys, perquè les dones joves no es donen compte, les adolescents i les noies no es donen compte que una mala contesta, que una agressivitat cap a elles és un maltracte, símptoma de maltracte, i que tot això al final acaben més coses. Vull dir, i per tant s'ha de conscienciar molt, moltíssim, i elles mateixes han de sortir, o sigui, a defensar el fet de ser dones, el fet de ser persones i de que ningú les perdi el respecte. I per tant, el que et deia, encaminat molt, moltíssim a la gent jove, que en definitiva és el futur i que són els que s'han d'implicar en tots aquests temes. Un any més ens concentrem avui aquí totes i tots, junts per denunciar una vegada més un tema tan sensible com és el de la violència masclista que pateixen moltes dones. Un problema que ens afecta a tots, a dones i a homes, sense distinció de cultures, de religió, de classes socials, d'edats ni d'estats físics. Les dones que pateixen algun tipus de violència són més joves. Més del 40% de les dones que tenen una ordre d'allunyament
són menors de 30 anys. Cada vegada més, les adolescents, les joves, excusen els seus comportaments agressius dels seus companys, emparant-se en que això deu ser una normalitat. Doncs això no és normal, noies. Això són indicis de lo que pot passar acabant molt malament. Tenim casos, com tots sabeu, com els de la Marta Castillo, com el de la Sandra Palo, com el de la Nagore i com moltes altres que encara no sabem ni com estan acabant. El Consell Municipal de les Dones, la Corporació Municipal, els serveis socials, els cossos de seguretat, la justícia, la sanitat, l'educació, les entitats culturals i esportives i, sobretot, cada dona i cada home que formen aquesta ciutat no hem deixat ni deixarem de treballar per oferir-vos protecció, comprensió, solidaritat i ajuda. L'apartament que tinc delegat, en aquest cas la regidoria, és regidoria polítiques de gènere, no? I aquí abordem tota la temàtica que té a veure amb les dones, amb les nenes, amb els infants, amb moltes coses, vull dir, és molt extens. Però clar, tenim dades molt emblemàtiques a les quals, diguéssim, estem treballant durant tot l'any. Però sí que és veritat, com he dit fa uns moments, que durant el mes de novembre es visibilitza i es evidencia precisament totes aquestes coses que fem, tallers, exposicions, com la que tenim aquí, Tolerància Cero contra la violència de la Caixa. Per què? Doncs perquè el que fem és, entre les entitats i el departament que dirigeixo, és posar, visibilitzar a la ciutadania, a tota la gent, el fet de que de les accions que fem per aturar aquesta xacra. I com t'he dit, assessoraments, de tot un munt de coses, perquè el que interessa és visibilitzar, conscienciar i sensibilitzar, implicant esports, implicant a cultura, implicant a educació, implicant infància, implicant joventut, bueno, des dels propis serveis socials també, fent campanyes des del Consell de les Dones de la ciutat. Ara vinc de l'altra marge, precisament, on també dones de barri, barris de dones, han sortit al carrer, doncs, diguéssim, doncs això, per evidenciar que avui és el dia contra la violència i que elles tampoc, ni aquell barri, ni molt menys, estan a favor d'aquestes coses. L'altre dia sentia, ahir a la tarda, sentia a Paz Corrales, que va vindre a la xerrada, a la conferència, per parlar del tema de maltractaments i demés. Hi havia una cosa en la que estic molt d'acord i que sempre dic, que Espanya, a passar de tenir aquestes dades i xifres que tenim, ha sigut una revolucionària en aquests temes, no?, el govern. Perquè, doncs, en poc de temps hem visibilitzat aquesta problemàtica, l'hem tret a flote, la gent està, les dones estan responent malgrat, hi ha moltes que no denuncien, però és un tema del qual tothom en parla. Però no només que parlem, sinó que hem fet accions i mesures a través de les lleis que tenim i que hem anat molt a pressa, que altres països no ho fan. Llavors, què diem? Que nosaltres el que fem també és anar a correcuita en aquest aspecte. La gent està responent? Jo crec que sí. Que des de la ciutat de Sant Adrià la gent respon? Sí. Som una ciutat molt reivindicativa en aquest aspecte, en qualsevol, però en aquests ens toca de prop, ens toca, vull dir, aquesta fibra sensible, i nosaltres el que fem precisament és canalitzar tot això i per tal de que la gent sàpiguen, les dones maltractades, de que no estan soles i de que la ciutat està al costat, que utilitzen els mecanismes que s'han d'utilitzar a través dels poders públics, com són la gent de l'Ajuntament, però que no estan soles. Vull dir que nosaltres fem aquestes campanyes per visibilitzar-ho durant tot l'any, però sobretot en aquest últim mes, més encara. I mesures, accions, en tenim. I quan dèiem, tornant una miqueta quasi al principi d'aquesta pregunta, crec que ha sigut positiu el fet de visibilitzar, perquè no hi ha res pitjor que tancar els ulls i mirar cap a un altre costat. Per exemple, quan he passat aquest matí per a la Rambla de la Mina, per veure el què, m'ha fet gràcia una cosa que hem fet conjuntament les dones. Hi havia homes també, i ho fèiem. He sigut participar en un videoclip cantant la cançó de la Bebe, bueno, la típica, diguéssim, de lo que, bueno, la sintonia, diguéssim, del maltractament, no? I llavors ho hem cantat entre totes i han estat fent unes manualitats. Aquestes manualitats són temes d'aquests. Una mariposa que vuela libre, ¿vale?, d'una associació, esto también lo han hecho ellas, otros a ganchillo, otros lacitos, esto de un partido político, de los jóvenes, esta, por ejemplo, de otro partido, ¿dónde está?
ahora no lo tengo, de otro partido político que era la mariposita, no, la mariposa no, la paloma que también vuela libre, del color lila del día de hoy. Quiero decir que son diferentes manualidades con las cuales las mujeres, las asociaciones, han estado trabajando, y lo que sí que me ha llamado mucho la atención es que a medida que iban haciendo estas labores durante este mes, para hoy sacarlas a la calle, les ha servido, y eso me ha gustado muchísimo, para hacer como una terapia, para hablar y abordar el problema en pequeños comités, en petit comité, como diríamos, mientras que haces esas manualidades, hablan de la problemática. Yo creo que es bueno, eso ha sido una buena iniciativa por parte de todas las asociaciones que han hecho eso.